Que els independentistes estem desprotegits és una evidència. És una evidència que els unionistes, els espanyolistes, els colons compten al darrere amb un estat amb lemes com el todo por la pàtria, amb lemes que es van inventar com Espanya una i no 51, una grande i libre. Aquests lemes que segueixen ben vigents perquè mentre siguis del seu club, mentre siguis els seus amics, et garantirà una protecció. Et garantirà que podràs actuar impunament. Us fico per exemple. A mi m'amenacen amb condició de policia. Em deixen amenaces a casa. M'envien missatges homòfobs. Els deixen també a la bústia de casa. Comentaris despectius de tot tipus per la condició sexual que pugui tenir cada persona a les xarxes socials. I no passa res. El fiscal de delictes d'odi de Girona ens deu pensar que no passa res. Els mitjans de comunicació també deuen pensar que no passa res. Els mitjans de comunicació deuen pensar que, bé, és una cosa secundària. Si un policia nacional o un guàrdia civil destinats al País Basc o a Catalunya patissin un assetjament, una desena part del que estic patint a les xarxes socials, obriria i tancaria els telenotícies de cada un dels mitjans de comunicació espanyols. Però mentrestant nosaltres estem desprotegits, estem abandonats per una justícia que els justifica. Només cal veure com ha acabat el tema de Blanquerna, no? I ara no hi havia motivacions polítiques, segons diuen. El que demanen pels terroristes de Ripoll, no? I ara tampoc no ha passat res a Ripoll. Una justícia i un estat que està disposat a tot i sembla que els nostres doncs encara n'hi ha alguns que es pensen que ens hem de seure a dialogar amb aquesta gent que ja ha dit una i ara altra vegada que ens volen destruïts i encara hem de dir que els estimem, que estimem Espanya. De veritat, algú pot estimar un estat que et maltracta com ho fa i que tolera la delinqüència i la criminalitat sempre que defensin la seva bandera? Alguns ja estem molt cansats d'aquesta situació, però guanyarem. Visca la República de Catalunya i Aran.